Pues sí. Yo fui como mi mamá. Nada, ya te digo. Cariñito, de nada, hija mía, que me cuesta la comida. Me tienen que dar la comida, mi madre siempre decía que hola. Vale. Excuse, que heu deixat de Renault, que hi ha una... Thank you.
Continuació dels trofeus a cada secció d'animals. Començant per la secció primera, vedelles de fins 6 mesos, nombre 9, Orde Son Coves, Dorman, Ailín, de Seganier, Orde Son Coves de Campos. Fa entrega del premi al senyor Sebastián Sagreras, Valle de Campos. Secció segona, vedelles de 6 a 10 mesos. Nombre 16, Orde Son Coves, Bandolero Lala, de Seganeria, Orde Son Coves de Campos. Fa entrega del premi al senyor Julià Jaume, regidor de Campos. Secció tercera, vedelles de 11 a 13 mesos, nombre 20, Satson Carbó Merilla Antigui, de Seganeria Satson Carbó de Campos. Fa entrega del premi al senyor Jaume Vidal, regidor de Campos. Secció quarta, vedelles de 14 a 16 mesos, nombre 24, Torre Trencadeta, Baigüey, Cora, de Seganeria, Torre Trencadeta, de Ciutadella. Fa entrega del premi la senyora Agustina Suñi, regidora de Campo. Secció quinta, vedella campiona del concurs, nombre 24, Torre Trencadeta, Baigüey, Coral, ganaderia Torre Trencadeta de Ciutadella. Fa entrega del premi al senyor Sebastià Sagreras, Valle de Campos. Secció sexta, braves de 17 a 19 mesos, nombre 30, Son Cusquet, Macuchen, Sabina, de Seganeria, Son Carevinya, de Ciutadella. Fa entrega del premi del senyor Sebastià Bonet, regidor de Campo.
Secció 7, braves de 20 a 22 mesos, nombre 31, Sacho en Carbó, Brandner Tena. Fa entrega d'esprenyi la senyora Maria Madalena Lladó, regidora de Campo. A 26 mesos, nombre 35, son quart de Letel Larga, de Chaganella, son quart de Siete de ella, fa entrega d'esprenyi la senyora Aina Manresa, regidora de Campo. Secció 9, brava campeona del concurs. Brava campeona del concurs, la nombre 30, son Fusquet Matuch en Sabina, de la ganaderia son Caradiña de Ciutadella. Fa entrega del gran premi, senyora Margalida Proens, diputada del Parlament i Illes Balears. Secció 10, brava gran campiona del concurs. Brava gran campiona del concurs, de la nombre 30, son Fusquet, Macuche en Sabina. Ganaderia son Caradiña de Ciutadella. Fa entrega del premi la senyora Margalida Puigcerver, consellera de Bienestar Social del Consell Insular de Mallorca. Secció 11, paques joves fins 30 mesos, nombre 44, Petjoc, Dugolo, 61-71, de Seguenia, Son Vitió de Ferreries. Fa entrega del premi al senyor Paco Blasco, regidor de Campo. Secció 12, paques joves en natació de 31 a 35 mesos, nombre 54, Vini Llobet Macuche en Úrsula, de Senyoria Vini Llobet des Mercadal. Fa entrega del premi la senyora Cap Cervera, regidora de Campos. Secció 13, va que jove campeona del concurs, va que jove campeona, nombre 54, Vini Llobet Macuche, Úrsula, de la ganaderia Vini Llobet des Mercadal. Fa entrega del premi al senyor Llorenç Mas, adjunt direcció Fogaiba. Secció 14, vaca en natació de 3 anys, nombre 49, Hor de Son Coves d'Estri Cid, de la ganaderia Hor de Son Coves de Campos. Fa entrega del premi la senyora Maria Madalena Lladó, regidora de Campos. Secció 15, vaca natació de 4 anys, nombre 55, son quart de l'Ete Gent, de Seguenia son quart de Ciutadella. Fa entrega del premi el senyor Julià Jaume, regidor de Campo. Secció
Posició 16, Bac Intermitja, campiona del concurs. Bac Intermitja, campiona de la nombre 55, son quart de l'ETG, de Sagrenadria, son quart de Ciutadella. Al fin fa entrega del premi el senyor Vicenç Vidal, conseller de Medi Ambient, Agricultura i Pesca. Secció 17, vaca s'adulta en natació de 5 anys, nombre 63, el gendarme Winbrook Nora, de Seganella, el gendarme Engomina de Bo. Fa entrega del premi la senyora Aina Manresa, regidora. Secció 18, vaca s'adulta en natació de 6 anys o més, nombre 69, Rafal Fort, Duplex Maja, de Seganella, Rafal Fort d'Oló. Fa entrega del premi el senyor Sebastià Sagreras de Campo. Sebastià Sagreras Baldo de Campo. Vaca s'adulta en natació de 6 anys i vaca de producció de més de 50.000 quilos. Secció 20, vaca adulta campeona del concurs, vaca adulta campeona de nombre 63, el gendarme Winbrook Nora, de la ganaderia, el gendarme Engomina de Mó. Fa entrega del premi el senyor Vicenç Vidal, conseller de Medi Ambient, Agricultura i Pesca, del Govern Balear.